Bona tarda a tothom, alcaldesses, alcaldes, regidores, regidors. És per nosaltres un plaer poder organitzar la 6a edició dels Premis Valbaixa. Uns premis que reconeixen les millors iniciatives empresarials i innovadores de la nostra vall. Fer aquests reconeixements incentiven la creativitat i l'innovació en aquells nous projectes que es posen en marxa, amb la dificultat afegida de la situació econòmica actual. Però no parlem més de situacions adverses. És moment de positivar les oportunitats que el propi mercat ofereix i treure el màxim de suc a les nostres o a les noves propostes. Moltes gràcies, benvinguts a Paellejà i molta sort als participants. Gràcies. El tercer premi és per Peixe Software. Empresa ubicada a Sant Feliu de Llobregat. Un fort aplaudiment, sí senyor. Bé, agrair, és el primer premi que rebem a l'empresa. És una empresa que amb potencial, estem acabant el primer any i francament ens dona una, a part dels 500 euros que sempre van bé pel cash flow, ens dona una gran empenta a seguir endavant en una època que, com tots sabeu, és ben difícil. Moltes gràcies. Un aplaudiment, sí senyor. El segon premi és pel Bullying Barcelona. El premi ubicada a Sant Feliu de Llobregat. Buenas noches, muchas gracias. Agradecemos a los miembros del jurado este reconocimiento tan importante para nosotras. Agradecer también al Ayuntamiento de San Feliu todo su apoyo a través del Centro de Can Maginàs y sobre todo a Noelia Redondo, que está por aquí. Y bueno, y a nuestros chicos, a Carlos y a Javier, por estar ahí. Gracias. Només volia donar suport a les paraules de la meva companya i sobretot dir-te, Noelia, que has estat el nostre àngel de guàrdia. Gràcies. El primer premi se'n va a Camperol, Baix Llobregat. Empresa ubicada a Sant Vicent dels Horts. Un bon aplaudiment. Bé, moltes gràcies a tothom. La veritat és que estem intentant donar sentit una mica a el que és el territori, que no s'acabi de menjar el poc territori agrícola que queda a la comarca i defensar una mica els valors que hem tingut sempre en el Baix Llobregat. Moltes gràcies. Des del Departament de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Sant Feliu portem a terme un assessorament a totes aquelles persones que tenen una idea de negoci. Per nosaltres és una gran satisfacció el poder donar suport a idees innovadores, idees que tenen una projecció de futur molt important i que nosaltres, amb el nostre esforç de dia a dia, doncs podem ajudar i donar suport a tota aquesta tasca que implica el fet de crear una nova empresa. Els dos guanyadors dels premis i els altres tres participants que també aspiraven a guanyar-lo són un exemple del dinamisme del teixit empresarial d'aquí Sant Feliu del Llobregat i com hi ha emprenedors amb idees noves i interessants que es llancen a dur-les a la pràctica. I per dur a terme aquesta aventura han fet un ús intensiu de les noves tecnologies i gràcies a elles han aconseguit tenir noves oportunitats de negoci, ser més eficients en el que fan, reduir costos, en definitiva ser més competitius i estar més preparats per aquests temps moderns.